Ai, tant, tant. Disculpeu pel retard, però comencem. Si arriba algú més, doncs ja s'ha de girar sense problemes. La porta està oberta. Tenim una companya vigilant, pendent que no ens prenguin les sabates ni les sabates. No? Si avui si us prenen les sabates avui, el dia que fa serà interessant. Benvinguts a l'Índic. Fa uns mesos, quan vam obrir aquest espai, amb les persones que l'estàvem pensant i repensant, doncs, vam creure el Portu que també fos un espai no només per treballar amb la gent que es podia pagar en el psicòleg, no? Amb la gent que es podia pagar a créixer a nivell personal, perquè com sabeu això es paga, no? Sinó també donar cabuda i donar veu a totes aquelles persones que necessiten ajuda, necessiten ser escoltades, siguin on siguin, ja siguin al Líban, ja siguin a... siguin on siguin, i donar cabuda doncs, que aquestes persones això també ho necessiten. És un plaer tenir l'Helena i la Núria, que ens presenten el llibre El viatge de Samira. I, bueno, elles les he conegut a través del mòbil, a través d'alguna trucada. Ens han ficat d'acord molt ràpid i donar gust, no?, doncs, conèixer persones que et posen les coses fàcils. No? Tant de bo totes les persones se'ls hi posessin les coses tan fàcils. Doncs això, benvinguts, i espero que gaudiu de la presentació. Gràcies. Sí, sí. Bona tarda a tothom. Bueno. Primer de tot, moltíssimes gràcies per ser aquí, i més en un dia plujós com avui i tan inhòspit per sortir, però moltes gràcies. Que sigueu aquí és important perquè agafa sentit que nosaltres vinguem. I després volia agrair també al Xifré també totes les facilitats perquè puguem ser avui aquí, l'espai tan bonic que ens ha ofert per poder venir a presentar el llibre. Doncs El viatge de Samira és un llibre il·lustrat. L'hem finançat a través de Verkami. Verkami és una plataforma de micromecenatge, sí? I realment en 3 dies vam lograr l'objectiu que ens havíem plantejat, que eren els 2.000 euros per poder fer la primera impressió de 1.000 exemplars. Ara ja hem tancat, van passar els 40 dies, hem tancat el Verkami, hem obtingut 3.475 euros, amb la qual cosa estem supercontents. I el preu del llibre són 10 euros. Els beneficis íntegres van a 3 llocs. Van a Proactiva Open Arms, a Micròpolis Solidarity Group i a famílies que ja han arribat a les nostres terres. Vale? Que després us explicaré per què ho fem amb aquests 3. Durant el Verkami vaig contactar amb el Xifré perquè vaig voler tenir un punt de recollida com a mínim a cada una de les províncies de Catalunya. I a Tarragona no coneixíem ningú, a través d'una amiga em va presentar i ell és un dels punts de recollida. I ara també s'ha convertit en punt de venda, o sigui que el Xifré en tindrà de llibres aquí. Vale? Que és el nostre punt, de moment és l'únic punt que tenim a la província de Tarragona en venda de llibre. Com neix la idea? El 26 de gener d'aquest any jo vaig veure un reportatge de Sense Ficció que es deia Tukima rescata el mar Egeu, que és del David Fonseca i l'Arantxa Díez, on es veia l'experiència d'Òscar Camps, que és el socorrista de Badalona, i altres voluntaris socorristes en el seu primer assentament a Lesbos, tota l'experiència que va succeir allà. A mi, arran de veure aquell reportatge, em va segrestar la idea de fer-hi alguna cosa i sí que jo recordo que em deia, bueno, jo no sóc metge, no sóc infermera, no sóc bomber, no sóc socorrista, jo què punyetes puc fer davant d'això? I a l'endemà em va venir com un llamp de pues, faré un llibre il·lustrat, que és el que jo sóc, il·lustradora.
I a partir d'aquí vaig començar a obrir la Núria, que som veïnes i amigues, són la rateta que es compra l'escaleta, que són un grup de música, amb ella també els hi vaig comunicar de seguida la idea i ells també es van impregnar de seguida i de seguida es van posar... L'indignació de veure que no passava el que havia de passar, no? Que no s'havien d'anar a salvar aquesta gent, no? Que estaven allà morint-se i nosaltres aquí... I sense saber què fer i sí. Immòbils i paralitzats. I aquí va néixer l'impuls de dir, pues, movem-ho. La veritat és que ho he anat obrint, no me'l sento un projecte meu, perquè jo he pensat que com més ho obria, més fàcil era que anés creixent de la manera que havia de... Jo estic il·lustrant uns llibres infantils amb una noia que escriu contes, la Emma Llong, amb una col·lecció de llibres que fem els Marrecs de Montbrú, i amb ella li vaig demanar que em fes els textos. Jo veia la història d'una nena amb tots els periples a través d'aquests viatges tan difícils fugint de la guerra, però no sabia molt bé com plasmar-ho. I aquesta noia és la que em va ajudar un dia amb l'estructura, que va dir, jo no hi veig text, Helena, però sí que veig dues històries paral·leles. I a partir d'allà ens vam posar en marxa com plantejar-les i ja les vaig anar veient i anar dibuixant. I el llibre és això, són dues històries paral·leles que van avançant. Sí, ja li vaig ensenyar. Per mi són la Samira i la Maria, i mica en mica, doncs, bueno, les històries paral·leles, o sigui, van fent més o menys el mateix, però l'entorn i el que el rodeja realment no és el mateix. M'escric coses perquè tinc tantes coses, batibull de coses que vull explicar i que vull dir que em perdo. No sé si ho veieu, que m'estic mirant jo. Que m'agrada molt. Em quedo tonta mirant. Molta gent m'ha anat ajudant amb el Verkami, amb el... ha sigut complicat en ocasions també anar fent el llibre, perquè he buscat molta documentació a internet per veure, per com explicar-ho, per com... I és esfereïdor, és el que sempre, veiem. Sempre és un mirall que estaria fent una nena d'aquí o d'aquí o d'un país sí. Europeu, Estats Units, no sé, o que, perdó, sí, eh? Primer sí, món, sí. El que ens diuen primer món, sí. Que no sé jo si és primer món, i el que pot passar en qualsevol camp de refugiats del món, no? Sí, aleshores, hi ha moltes característiques que he mirat com de fer-ho de manera molt delicada, perquè a mi el que em va, crec, moure més del reportatge que vaig veure potser va ser la por, no? La por d'aquesta gent que de fugir de la teva terra perquè allà et mataran, i la por nostra, no? De cada cop veure tanta gent que arriba i els hi posem una barrera perquè no entrin. A mi això em va aterrar, em va crear un xoc. I penso que bueno, he volgut anar, doncs, la rateta ho diu en la seva cançó, la nena no té color de pell ni color dels cabells, perquè sí, ens hem inspirat amb la guerra de Síria, amb la gent que mor, que fuig de Síria, però és igual, al final què importa, no? Podria venir d'Àfrica, podria venir d'on fos i el resultat seria el mateix, és què estem fent davant d'aquesta onada tan forta, no?
la mateixa imatge que això amb el grup de la rateta que em van ajudar també molt a anar trobant equilibris visuals. A mi em passava aquest estiu, jo estiuejo a Torredembarra, que està força a prop d'aquí, i em banyava l'aigua i em cremava l'aigua, no? Perquè deien aquesta aigua és la mateixa aigua que allà estan intentant sobreviure. I bueno, jugar amb els horitzons... Sí, fas molt l'efecte mirall, no? Aquí, bueno, aquí no sé si també... Ara no em sortirà. Aquí, en l'horitzó... Sí, sempre seguir la línia. Sí. La platja és la mateixa. Hi ha hagut qui m'ha dit que també era un bon llibre per explicar-ho als nens, perquè realment dintre de la cruesa de lo que explica tampoc miro de ser el més... miro d'explicar-ho de la manera més lleugera. Políticament correcta, no sé. O lleugera, o sensible que he pogut, no ho sé. No, el cert és que no hi ha res pensat. No tinc la sensació de que sigui un llibre meu. Jo sé que l'havia de veure pensant, perquè clar, tot això m'ho he trobat. No em vaig imaginar que després estaria presentant-lo. No em vaig imaginar que després ho havia d'explicar, perquè... Però... Jo he vist sempre una nena, i després rumiant-ho he pensat, doncs per què veia una nena? Doncs potser perquè quan veiem un nen deixem de veure religions, cultures, i, no? I veiem la persona. I per mi era el que necessitava fer, que es fes, no? Que veiéssim la persona més enllà de lo que... d'on ve o de quin idioma parla o de quina religió professa. Al final és una persona. I volia dir alguna cosa i se m'ha... Això, perquè una... Ah, i les pèrdues, sí. I són també les pèrdues. Jo respecto l'ordre natural de la natura, però realment hi ha històries molt més dures, no? Aleshores, bueno, apareix tot si es vol anar mirant a poc, i apareix tot i es pot anar veient tot el rerefons. Però, com us deia, jo vaig sentir que m'anava aturant. Quan veia que no sabia com avançar, m'aturava, em parlava, m'obria, i sempre acabava apareixent la següent imatge per entendre el fil. El dilema era com acabar, no? Perquè no hi ha un final de la història, encara està buscant la manera de que els refugiats tinguin refugi. Llavors, al final era com l'imaginari... Sí, el parlàvem i potser universal, sí. Universal, no? Sí. Sí, però en certa manera, perquè per mi hi ha molts simbolismes al final dintre del llibre que van apareixent. La nena ho explica a l'àvia, per mi l'àvia és la història, i jo en certa manera tenia ganes com que, perquè una de les nenes no deixa mai de veure l'altra, que potser és aquesta part més la part més pura que tenim, no? Si col·loquem la nostra mirada des del cor, doncs podem veure més enllà de barreres i aleshores, bueno, ha sortit aquell llibre no, sense text, per això hem posat les dedicatòries, els agraïments i el resum al darrere, els hem posat en quatre idiomes al final, perquè hem pensat pues el ser sense text pot travessar fronteres i que arribi ben lluny. Us deia abans que els beneficis van a tres punts. A proactiva, volia que anés una part perquè són quins van inspirar. A través d'ells jo vaig posar-me en marxa en veure el que estava passant. Mentre estava fent el llibre vaig conèixer la infermera, la Gemma Poca. No sé si aquí va arribar a tenir ressò
aquesta noia estava al camp d'Idomeni de Grècia quan el van tancar i es va sentir unes gravacions que ella va fer quan els estaven gassejant, molt desesperada, i després la van entrevistar a molts medis. Ella viu molt a prop d'on vivim i la vaig arribar a conèixer i em va estar explicant tot el projecte que estan portant a Micropolis Solidarity Group, que és l'altre grup d'ajuda a qui donem els diners. Micropolis és un grup de catalans que van formar un pont entre famílies gregues a Tessalònica que acollien famílies de refugiats per intentar treure'ls dels camps de militaritzats, perquè sabeu que van tancar Idomeni i tots els camps que estaven lliures, on molts voluntaris podien entrar lliurement, els van tancar tots aquests camps i ara estan en camps militaritzats, i allà dintre és bastant dramàtic el que està passant. Hi ha moltes agressions, hi ha moltes violacions, aleshores estan intentant treure sobretot famílies de risc, famílies, hi ha moltes dones amb nens soles, famílies amb nanos petits, famílies amb familiars malalts, aleshores han mirat de famílies gregues això, que acollissin a aquestes famílies, i a Tessalònica ja han creat una xarxa i ara els estan reubicant en nous edificis on els estan restaurant aquests edificis perquè hi puguin accedir aquestes famílies, que es diu Filoxènia, ara hi ha aquest projecte. Si entreu a Micropolis Solidarity Group al Facebook, allà podeu veure vídeos, podeu veure el que estan fent, i treballen molt directament per això. Jo també vaig voler col·laborar amb ells, i després han arribat ja famílies allà on vivim nosaltres venim de Moià, al Moianès han anat arribant famílies amb comptagotes, que abans no entren en tota aquesta maquinària dels ajuts i les burocràcies que han de passar i tot això. Sí, tenen un pis que els han posat algunes ONGs, però no tenen ni com escalfar-lo, ni com moure's, ni el transport, tot això. No, sí, hi ha uns nanos que van a la universitat, doncs no tenen el tiquet per agafar el tren cada dia. Coses molt bàsiques que donem per sentades, que fins que ells no entrin en la roda d'ajuts no tenen. I llavors vam plantejar que també hi havia una part que donàvem a aquestes persones. I les altres dues associacions? Proactiva Open Arms, que és els que em van inspirar, i Micropolis. Vale. I esperem que haguem de reeditar-lo, esperem que n'haguem de reeditar una vegada rere una altra, perquè realment ningú, ni ells, ni jo, ni ningú ha cobrat res per fer-lo. L'únic gasto que hem tingut ha sigut la impressió, perquè hi ha un cost de tinta i de paper, que és el que és l'únic que hem hagut de... Així que la nostra il·lusió és que, bueno, pues que pugui anar servint per... Una, perquè se'n parli, que una mica el que jo me n'he adonat és la tercera presentació que anem, i que es crea un espai on almenys estem una estona parlant-ne i sostenint, i que es miri, no? Jo me'n recordo molt que quan l'estava fent hi havia dies que havia hagut de buscar imatges a internet molt dures i que em passava mitja hora plorant abans de poder seguir dibuixant, i em deia una vegada i una altra, ho fas perquè no ens oblidem d'ells, que jo crec que és a mi més fàcil a vegades, no?, oblidar-me'n i seguir amb la meva vida i tirar endavant, però ostres, bueno, crec que s'ha de donar una volta a el que està passant,
No crec que sigui una cosa que cregui jo. Crec que jo he sigut només el canal a través del qual ha sortit aquest llibre. Ja, la veritat és que de seguida que plantegem de tenir el llibre, la rateta s'ha ofert a venir sempre que fem una presentació, a venir a cantar una cançó que van crear amb aquest projecte. S'obren les portes tan ràpid i tan... Sí, allà al poble ha sigut, va ser començar el llibre i la presentació va ser amb l'Ajuntament, amb totes les entitats, llavors t'anima, sí. Dona forces a seguir, no? Perquè és molt fàcil això, aquest sentiment de, bueno, ja ha passat, no? Com que ja no diuen res a les notícies i ja va, no sé què, les tonteries diuen, doncs això ja no és important. A mi em passa, llavors això em reprèn la història i el per què estem aquí, perquè m'ha agafat el cotxe, hem vingut fa 2 hores que va sortir, ja està lluny del món, o sigui, vivim molt lluny, vivim una masia i és lluny. I quan hi arribem i esteu aquí escoltant i amb ganes de saber que, per què existeix, no? I què està passant allà, i tots estem, no? I, enfadats, tristos, no sé, és molt maco veure que això, que dedica aquesta estona, sí. Emociona. Sí. I que som molts al final els que volem fer-hi alguna cosa i que ens movem i que volem... Pues, moltes gràcies per ser aquí i si teniu alguna pregunta o voleu... Tu volies preguntar. D'on has tret el nom de Samira? Sí. Samira em va baixar, igual que em va baixar fer un... Jo parlo de em va baixar perquè jo no vaig posar-me... De cop i volta em va venir Samira al cap i fins i tot, perquè jo duia una llibreta d'esbossos, anava tot el dia amb aquella llibreta. Perquè clar, jo el vaig anar fent estones de la meva feina, jo dono classes de dibuix i pintura i il·lustro el llibre i faig teràpies i bueno, faig moltes coses. La teva feina i la teva son. Sí, sí. I llavors jo anava amb la meva llibreta d'esbossos i un dia em va baixar Samira, vaig buscar, sé que és un nom d'origen persa, que vol dir... brilla la nit o algo semblant, o llum de la nit, i em va semblar preciós i vaig dir, pues, Samira, pues Samira. I després, Samira Maria, vaig pensar, doncs, aquí som moltes les Maries i em va semblar que era un, no sé. Sí, un molt mix, eh? Bueno, ja t'ha dit les puntes. Si tens alguna pregunta i tant. I, bueno, quantes ventes has arribat fins ara? O encara? Concretes, no ho sé, sé que el primer dia a Mollà vam fer una presentació i només a la presentació vam fer 60 llibres, ens van marxar de les mans amb la primera presentació. També al Barcami en 3 dies es van assolir 2.000 euros, que això també va ser sí, molt, que molt, són molt 200, maco. 200, perquè la recompensa sí. Que nosaltres oferíem era el llibre per cada 10 euros, no? I en 3 dies vam fer els 2.000 euros. Sí. O sigui que en realitat... 300, diguem que 300 els tenim venuts, 100 segons... Quants en veu vendre a Mollà? 60. 60, doni, perquè Mollà és molt petit per vendre. I el que sí que tinc ara de moment, com que hi ha hagut moltes persones que el volien ara de cara a aquestes festes, per regalar, per... i ja ara, no ho sé, aquest cap de setmana es veu que és la bomba i és perquè hi ha 1.000 fires solidàries i me n'han demanat per tenir-la a Barcelona, que hi tinc contacte perquè jo visc a Mollà però sóc filla de Barcelona. No ho sé, en tinc repartits a no sé quanta gent que els vol vendre aquest cap de setmana. Els tinc repartits perquè molta gent em diu... Que també si teniu algun punt que sapigueu, una llibreria que coneixeu, o una botiga, que no cal que sigui una llibreria, que el volen tenir i vendre'l, i que els diners també siguin pel compte, o sigui, de dir, mira, el tinc a l'aparador, no? Sí, l'únic és que nosaltres hem tingut alguna llibreria que el tenen, però no s'hi guanyen res realment, perquè ho posem tot íntegre, aleshores, sí. Si coneixeu algun lloc... per fer una presentació, per... Bueno. Sí, té pàgina de Facebook, el viatge de Samira, sí. I llavors posant aquest nom és molt fàcil accedir-hi
I si no, personalment, el mail o el telèfon... El telèfon no sé, que està, no sé si està... No hi és, però el viatge de Samira tens accés sí. a contactar amb mi en el Facebook de... O sigui que està obert. I digue'm... Sí. Ha fet alguna presentació a nens? A nens no, però m'ho han demanat. I el que sí que sé sí. és que hi ha una noia, abans de fer nosaltres la primera presentació que vam fer a Moià, perquè allà a Moià, des de fa uns mesos, l'Ajuntament cada mes ha volgut anar fent un event per ajudar els refugiats. I vam fer un concert i allà una noia em va dir, ostres, aquesta és una de les de Micròpolis que va i ve a Grècia, i em va dir, em van demanar en una escola a nens de 6-7 anys a explicar la meva experiència, no sabia com fer-ho i ara que conec el teu llibre ja sé com ho faré. I pues mira, és un regal per mi que em diguin això, perquè és fabulós, si a més serveix per poder-ho apropar als nanos. I sí que ens van dir, és que a Mollà ens van demanar Mediona, a Sant Joan de Mediona, que anéssim a una escola. Encara no hem lligat, però és que s'ha tancat el mercat aquesta setmana, no? Sí, o sigui, sí, que anem molt... És la tercera presentació, vull dir que és com... És molt recent tot. Sí, tampoc sí. sabies que hi hauria presentacions així, o sigui, de micros i càmeres, vull dir, no és com... Volem fer aquí, en aquesta sala, un dissabte al mes, com una espècie de taller que es dirà un conte, un aprenentatge. Uh-huh. I consisteix en explicar un conte, però tant adults com a nens, no? La idea és obrir a tot aquest públic i explicar un conte i després fer alguna activitat. Llavors, bueno, ara mateix és que realment ve perfecte. Si us volguéssiu animar a venir un dissabte, seria un cop tots els altres els faig jo, però he pensat que algun estaria molt bé que pogués... que poguéssiu explicar aquest conte, perquè intentaré... A veure, encara no s'ha començat, comença a partir de gener, però no sé, m'ha vingut ara i dic, pues aprofito per comentar-ho. Molt bé. Perfecte. Sí. Pues, després sí. parlem. Sí, i tant. Sí, sí. Sí. I ara m'agradaria sí, que sentim a la Rateta i la seva cançó, que a mi m'emociona sí. molt. Nosaltres som 5 al grup, normalment. Això va. Temes de logística i això, però avui he vingut sola. Nosaltres ens diem la Rateta com a Esmeda, però no fem música infantil, fem música per adults. És un tema cabaret punk, bastant punk. Ens agrada crear sensació, per dir d'alguna manera. I dir veritats com a punys i veritats sí. que no agraden escoltar. Ens agrada dir coses però... que fa vergonya dir, tenim un disc a part, però ara no faré, no, parlaré de la Rateta, que queda lleig. Home, però que sabien qui sou. Per introduir, no, el tema del que fem. I llavors, com que som veïnes, vivim en una masia que hi ha diferents cases, cadascú casa seva, però compartim espais, ens trobem, ella té el taller d'il·lustració, nosaltres som artesans també, i com que es crea un ambient molt, molt íntim i molt de pots ficar-te en un tema i no sortir-ne fàcilment perquè estàs allà enmig de la natura. I llavors va sortir aquest tema dels refugiats i ja ens abraçàvem i què podem fer, doncs anem allà i ens els emportem amb el cotxe, no? Allò que ja deliraves, que no és tan deliri perquè realment ha passat, està passant que hi ha gent que va allà a falsificar el carnet del seu fill i van a buscar gent, vull dir que està passant. Ara hi ha una noia que acaba d'arribar, que ha passat 13 dies presa, empresonada a Grècia, perquè va intentar entrar un nen kurd que havia demanat per internet a poder arribar, perquè ell tenia una via d'arribada després a Alemanya on té els seus oncles. Aquesta noia ja havia aconseguit entrar un nano, i la segona vegada que ho va intentar amb aquest nano els van agafar i amb ella la van empresonar, però a més d'una manera una mica estranya, perquè no se sabia ben bé on era, vull dir que ella va tornar com dient, realment no volen que entrin, perquè uns deien que ella ja estava lliure i ella estava en un centre d'estrangeria, però que diu... molt, molt complicat. Bueno. I ves, això, que parlàvem de coses així, de què podem fer, no estem fent res, jo sentíem aquest sentiment, no, de una mica de culpa també, de... ens quedem amb la nostra vida i ja està, no? I és molt més important que qualsevol cosa.
Llavors, bueno, humilment tocaré la guitarra, jo normalment canto, però els músics del grup em van passar els acords i m'han dit apanyat-te, així que em fa vergonya. Em fa vergonya ser el títol de la cançó. Coses petites que no em veig capaç de fer. D'anar-la amb petons i mitjons i colors i mans. I em quedo aquí mirant-me el melic amb moltes ferides que m'enceguen la vista. I com ser humà i arribar amb un bus molt gegant i emportar-me'ls a tots i donar el suport i l'amor i un llit i el sopar i un món sense por. De somnis, fem un brainstorming, en parlem entre amics i veïns, us deixem a les mans dels que us deixen morir. Hi ha una nena i no sabem dir com és, no sabem el color de pell ni dels cabells, ni d'on ve, ni tampoc si el meu cognom d'on és i jo m'ofego al mar amb ells. Em fa vergonya ser d'aquí. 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 I bé, aquí normalment proposem que si teniu idees i pensaments i coses per fer, que no cal anar allà, que des d'aquí es poden fer contes, es poden fer cançons, podem saludar la gent que ens trobem pel carrer, que van molts nens, que són d'un altre color, i no jutjar. I si comencem per aquí, potser podem arribar fins allà, amb un cotxe, o com sigui. I així que normalment em fa vergonya i renego, però avui esteu tots aquí perquè doneu suport així, a això, així que diré una frase que no concorda amb aquest moment, però és com és la cançó i és per provocar un sentiment. Renego de tu, renego de mi, renego per no moure ni un dit. Em fa vergonya.